La presentació. Avui estem molt contents de... Es tracta el senyor José Nieves, administrador gerent de l'empresa. Molt vinculada a l'esport. El meu partit s'ha gestionat de Sant Rovira. Tom, primer de tot agrair a l'empresa, vull dir les coses com són, i a partir d'aquí, doncs, bueno, agrair-li moltíssim que... Vam arribar a un acord, no? I jo, doncs, bueno, el que puc aportar, doncs, quan jugues a altres categories de més nivell, doncs, tens algunes coses que ells a l'igual no ho veuen o no... I amb aquesta samarreta, doncs, que porti molta sort pel primer partit de la temporada. Veiem si podem guanyar, que no és un partit fàcil, però bueno, ho intentarem. Em va picar una mica, com diuen, el gusanillo, no? I l'any passat, doncs, vaig estar amb les franqueres, que també coneixia l'entrenador, i amb el Magí vam estar parlant, però ja els havia donat la paraula. I bueno, aquest any vaig tornar a parlar amb ella, i em sé encara hi havia la possibilitat, perquè jo tenia ganes, doncs, de jugar una miqueta a les franqueres, a dues categories més avall, i volia, doncs, pujar una miqueta més, no? Tot i que aquí no hi segueixen sense haver viatges, que és el que jo vull, però a un nivell una mica més bo, no? I el que jo vull intentar portar, no? Que l'equip doncs, comenci a estar a un nivell una mica millor i poder pujar posicions. Evidentment no crec que tinguem jugadors ara per quedar entre els tres primers, però bueno, intentar-ho intentarem. Tot el que sigui millorar l'any passat, doncs, benvingut serà, no?